Hola, sóc en Xavier Ramos, entrenador del Club Atlètic Sant Vicenç i us volia explicar en un petit vídeo què podem fer aquests dies que estem confinats i bueno, què tal l'esport, què farem a casa i us explicaré quin tipus de treball podem fer, algo que ens anirà bé tant físicament com per desconnectar d'aquests problemes. Bueno, ara us explicaré una miqueta l'exercici de cardio que farem. Són 12 exercicis d'una durada d'un minut cada exercici i entre un exercici i l'altre hem de descansar 30 segons. Aquest descans ha de ser un descans actiu, ¿vale? Vol dir que no hem d'estar 30 segons parats, hem d'estar 30 segons fent una miqueta de moviment. ¿Vale? La durada total seran de 18 minuts i quan hem acabat això tornem a repetir, tornem a fer el primer exercici. Total que durarà tot 36 minuts. Si algú veu que és molt, fa només una part, que serien 18 minuts. I a mesura que es va acabar trobant una miqueta millor, doncs va allargant. Però el seu és que es puguin fer dos vegades. Importantíssim. Després de la pràctica esportiva sempre hem d'estirar. Ara us explicaré uns exercicis.